és que no sé per on començar. Aquesta idea del senyor Moya de no estem a favor de la imposició quan s'està imposant un 25% de castellà a les escoles a partir de sentències judicials, me l'haurà d'explicar d'una altra manera perquè no l'acabo d'entendre. I a jutjar per lo que diuen vostès, la senyora Tarrés i el senyor Moya, no sé per què estem fent aquest tipus de mocions, que és ja la tercera, la quarta, la cinquena al voltant d'aquesta qüestió, perquè detectem l'emergència. El grup de Junts també l'ha detectat. Sí que és veritat que hi ha hagut unes esmenes, que crec que han participat tant el Partit Socialista com Esquerra Republicana. La gent de primàries no hi hem pogut participar, el motiu el desconec, però no passa res. Entenc que deu ser per la dilució aquesta, perquè aquesta moció d'inici demanava una regidoria de política lingüística i la que aprovem avui, o la que s'aprova avui, que això ha quedat diluït. Entenc que és el motiu pel qual els socialistes li donen suport. Nosaltres, a favor de totes les iniciatives que es puguin dur des de l'àmbit municipal en la protecció del català, en l'ús del català i a la promoció de l'ús del català, així com de la cultura catalana i les tradicions del nostre país. El que passa que, si m'ho permeten, m'anticipo, perquè tenim una altra moció al voltant també de l'ús del català, de fer complir la llei en l'ús del català, i si m'ho permeten, llegeixo l'acord quart d'aquesta moció i el deixo a l'aire per quan arribi la següent moció. Examinarà les millors pràctiques de foment del català en els processos de contractació, subvencions i convenis administratius, així com els mecanismes de control i sanció que se'n derivin per seguir afavorint l'ús del català com a llengua prioritària. I fins aquí. Moltes gràcies. Granollers Primàries.